El curs escolar arrenca amb noves mesures i màxima seguretat als centres educatius. Avui, dia 1 de setembre, s'incorpora el professorat, amb una barreja d'optimisme i preocupació que s'ha fet notòria entre passadissos. L'arrencada del curs precisament deixa molts interrogants i volem analitzar-los de la mà de Jean-Marc Segarra, director dels Serveis Territorials d'Educació a Tarragona, qui avui ens acompanya a l'espai de l'entrevista. El panorama econòmic que ha deixat la Covid-19 és desolador. Així es constata en l'informe de conjuntura econòmica referent al segon trimestre de l'any elaborat per la Universitat Rovira i Virgili. Ho analitzem tot seguit. Després de la travessa de Jordi Cervera, avui és el reusenc Joan Carles Adell qui neda durant 12 hores ininterrompudes per lluitar contra el càncer infantil. Si les previsions es compleixen, arribarà a Cambrils a les 6 de la tarda. Benvinguts al Notícies. Primer dia de setembre i, per tant, queden dues setmanes per l'arrencada del curs escolar, una de les fites més esperades i, alhora, més temudes al calendari. D'entrada, els nens fa 6 mesos que no trepitgen una aula i les administracions han preparat un reguitzell de protocols per garantir al màxim la seguretat. D'altra banda, els pares i mares tenen ganes de tornar a una certa normalitat de la rutina, però hi ha escepticisme en alguns sectors de com serà el curs i de fins a quin punt es tornaran a tancar les escoles. De moment, avui, els mestres s'han retrobat amb la il·lusió i la responsabilitat que pertoca en un any de pandèmia. Primer dia d'escola per a molts mestres i professors, i literalment primer dia d'escola. Al Marià Fortuny de Reus, molts hi anaven per primer cop i coneixien els que seran els seus companys els propers mesos. Salutacions com cal, amb el colze, retrobaments després de mesos de no veure's i molta feina per fer. La seguretat és primordial. Molt de sentit comú d'intentar no barrejar la canalla i de seguir tots els protocols. Vull dir, el 100% segur no el tindrem mai, però ni aquí ni quan anem a comprar, i el que hem de fer és que l'escola sigui l'entorn més segur possible amb tot el que tenim. Nosaltres som bastant positius en aquest sentit, que l'escola ha de ser un lloc segur, que la canalla ha de venir a l'escola, a no ser que tingui alguna dificultat mèdica que ho impedeixi, perquè és un lloc de socialització bàsic i porta molt de temps sense vindre, i en canvi han anat a molts llocs. Avui es dona la benvinguda als nous professors en un espai especialment preparat, i després reunions i claustres telemàtics, tot amb les mesures de seguretat pertinents: gel a les entrades de l'escola, mascareta i preses de temperatura als professors. Les mesures són les bones, però la convivència entre l'escola i el carrer preocupa alguns professors. És un retorn una mica estrany, primer de tot, no? Perquè fa molts mesos que no ens veiem, i una mica emocionada, també amb una mica de por, a veure com gestionarem tot això que ens pot venir i que esperem que no ens vingui. I amb moltes, moltes ganes i molta il·lusió, la veritat. Per una banda, penso que a nivell de societat, a nivell de ciutat, ens estan demanant unes coses, i aquí a l'escola no sé si les trobarem, aquestes coses. Llavors, ojalà pugui dir-te que sí, però de moment... Aquest ha estat el primer dia de feina presencial a l'escola, però fa dies que s'hi treballa per acondicionar el centre al nou curs. L'escenari s'ha repetit arreu de les escoles de la ciutat i també als instituts. A l'Institut Domènec i Montaner, també primer dia per als mestres. A primera hora, reunió d'acollida a les noves incorporacions, i al llarg del matí, reunions estratègiques per posar en comú com s'adequa el curs a la nova realitat. I és que un centre com aquest, on s'imparteixen també graus superiors, les modalitats es van creuant i desdoblant en funció de cada una de les disciplines. Alguns mestres també s'enfronten amb respecte al nou curs. Canviar tota la rutina que teníem prevista, modificar totes les programacions, modificar la forma de treballar, tampoc estaven preparats per a treballar en aquest tipus de material, no? De forma telemàtica. La manera va ser més difícil de fer-ho i vam fer tot el millor possible. Enguany intentarem recuperar el que no vam poder donar o el que no se va poder aprendre. Les assignatures de taller, que hi ha una part teòrica i una part pràctica, és el que et comentava, no? En aquest sentit, dividir els grups, primer una part, fer la part teòrica des de casa, pot ser fer-ho semipresencial, i l'altra part de taller, portar-los al taller per part de que siguin grups més reduïts. És un curs molt especial i la veritat que jo tinc ganes de tornar, però molt nerviosa per començar ara, a veure com començarà el curs, i amb ganes de tornar, però molt nerviosa a veure què és el que farem. Des de la direcció es llença un missatge. El curs ha de ser el més normal possible, però amb les mesures de seguretat pertinents que permetin a tothom, mestres i alumnes, tornar l'endemà a les aules. Ens hem de concentrar en
amb els alumnes, transmetre quins han de ser els comportaments, perquè professorat i alumnat ens protegim els uns als altres, i puguem preservar el que és més important, que és poder cada dia venir a escola, poder cada dia veure els nostres companys. El claustre de professors té ganes de tornar a retrobar-se amb els alumnes. El curs s'entoma amb optimisme, però també conscients de les complicacions de la situació de la pandèmia. On també han tingut un primer dia de feina típic ha estat a l'Institut Priorat de Falset. El centre, que acull uns 450 alumnes de diferents localitats de la comarca, encara aquest inici de curs amb preocupació, però també amb ganes de tornar a les aules. 1 de setembre, dia en què els professors tornen a la feina després de mig any amb els centres educatius tancats. A l'Institut Priorat de Falset s'hi ha respirat un aire de novetat. Enguany, molts dels seus docents arriben per primera vegada al centre, fet que fa aquest inici de curs més atípic del que ja ho fa la Covid-19. La inquietud i la incertesa són les principals sensacions entre el professorat, però des del centre asseguren que les ganes de tornar a les classes presencials també hi són. Serà un nou curs complicat, la veritat, serà difícil per tots, i bueno, estem una miqueta inquiets, preocupats, però bueno, en ganes també de començar, perquè l'any passat ja saps que vam acabar d'una forma una miqueta complicada, i esperem que aquest any, pues bueno, com a mínim, puguem començar bé i acabar bé, que és el desig que tenim tots. L'Institut ha pres diverses mesures a part de les establertes pel Departament d'Ensenyament, com habilitar alguns espais del centre com a aula per garantir la distància de seguretat, així com desdoblar en dos grups l'alumnat de tercer de l'ESO. També s'ha dissenyat un protocol de mobilitat per dins les instal·lacions, on s'han habilitat les tres entrades d'accés a l'institut. Més aviat preocupació seria per la novetat. O sigui, quan tens una cosa nova, moltes vegades no saps ben bé com s'ha d'actuar. O més ben dit, com que no tan instruït prou suficientment a vegades amb aquesta actuació, per exemple, jo donar classes amb mascareta, doncs serà la primera vegada que donaré classes amb mascareta. Més que formes d'actuar, costums o hàbits que no teníem adquirits i que ara hem d'adquirir, la dificultat és aquesta, que allò que estaves acostumat a fer, ara doncs ho has de fer amb un protocol una mica diferent. El menjador i el transport escolar, però, és un dels temes que preocupa més a la direcció del centre. L'institut acull 450 alumnes i la gran majoria són de diversos municipis, no només del Priorat, sinó també de les comarques del voltant. Els nens venen d'altres localitats. Aleshores, han d'agafar el transport escolar tots barrejats, siguen de primer, siguen de segon o siguen de batxillerat. Aleshores, evidentment, la mascarilla serà obligatòria per ells des que surten de casa. Al vindre en transport escolar, els nens de l'ESO s'han de quedar a dinar. Entonces, les mesures del menjador, les mesures higièniques i les mesures de distància és una problemàtica afegida. De fet, la Generalitat ha elaborat un protocol específic per al transport escolar en el qual només queda per definir l'accés dels alumnes a l'escola, i és cada centre qui ho decideix. Les preocupacions pel transport escolar no són exclusives del Priorat. Al Baix Camp, el Consell Comarcal té redactat un protocol en base a les instruccions que la Generalitat que contempla com han d'anar els alumnes als autobusos. Que els autobusos, si van complerts, puguin anar complerts. Si no van complerts, que dintre l'autobús hi hagi la màxima separació entre els estudiants. Els nens s'intentarà que seguin sempre la mateixa cadira i que sempre tinguin els mateixos companys, de tal manera que, si per desgràcia hi ha algun problema, sigui fàcil la traçabilitat de les persones de contacte. En quant a les parades, doncs, si els autobusos van plens i hi haurà concentració de persones, sempre s'ha d'anar amb la mascareta, a portar els nens, a deixar-la a la parada i respectar al màxim la separació aquesta de 1,5 metres, 2 metres entre la gent mentre s'esperin a la parada de l'autobús. Amb tot, però, hi ha pares que no se senten segurs de portar el seu fill a l'escola. Per aquest mateix motiu neix l'Agrupació de Famílies per una Elecció Educativa Segura, un col·lectiu que s'ha format per tal de reclamar un protocol més efectiu als centres, ja que creuen que les mesures de seguretat anunciades pel Departament de Salut i d'Educació no són suficients. Opinen que els centres es convertiran en focus de difusió del virus. Sota el nom d'AFES, Agrupació de Famílies per una Elecció Educativa Segura, pares i mares de tot Catalunya s'han organitzat per tal de fer front comú al que consideren una tornada a l'escola poc segura. El col·lectiu considera que la ràtio per aula no s'han abaixat suficient i l'ús de la mascareta no serveix per res en espais tancats, sense ventilació ni instruments de purificació. Llavors volem que tot sigui bé, que tot tingui un protocol, que hi hagi una normativa, que hi ha un nen, taula sí, taula no, que es compleixin els mínims. Però que no diguem tots els nens al col·le, però amb quina seguretat? S'ha de mirar
punt per punt, és a dir, que hi hagi una norma genèrica, però que n'hi hagi una altra de secundària que tingui els ajuntaments la potestat de poder-la aplicar i que es faci individualitzada per centres, individualitzades per comarques. El col·lectiu proposa diverses alternatives com a model de classes semipresencials, on diuen que hi ha comunitats autònomes que l'aplicaran. Des d'AFES apunten que de moment no s'està gestionant la situació correctament i que moltes famílies es veuran obligades a no portar la canalla a l'escola a partir de setembre si no canvia res. Asseguren que hi ha molts casos de persones de risc dins les unitats familiars que no se la poden jugar. Aquestes famílies haurien de fer-ho telemàticament, no poden estar amb el grup classe, perquè és un risc propi per la família. A més que ja tenen problema ells mateixos, ja són el problema, ja tenen un problema de salut, tampoc poden estar en el grup classe. Nosaltres el que volem és que la tornada sigui segura. No estem dient no anem al col·le, no, estem dient volem anar al col·le, però que aquesta entrada, sortides i tot el que comporta estigui regularitzat i sigui correcte. El col·lectiu no descarta emprendre mobilitzacions si no canvien els protocols pel retorn a les classes. Per tot plegat, avui saludem el director dels Serveis Territorials d'Educació a Tarragona, Jean-Marc Segarra. Benvingut al Notícies Migdia de Canal Reus. Benvinguts i moltes gràcies per convidar-me. L'Estat ha posat sobre la taula mesures per intentar evitar els contagis a les escoles, entre d'altres, que els nens es rentin les mans 5 cops al dia, que respectin al màxim les bombolles de contactes, circuits d'entrada i sortida de les escoles. Com ho valora i com casen aquestes normes amb les de la Generalitat? No, a veure, d'alguna manera ja havia molta cosa pactada i d'altres que era lògic que en funció de l'evolució de la pandèmia s'havia d'aplicar, però és una feina que ja hem estat fent des de pràcticament el primer document per fer el pla d'actuació dels centres, era el 3 de juliol, per tant hem estat tot l'estiu colze a colze, ben al costat dels equips directius i intentant aplicar el màxim de seny i el màxim d'estris per fer segurs les escoles a la tornada. Escoltàvem ara les veus d'alguns pares que tenen recança. També hem escoltat professors que no ho acaben de veure del tot clar. Què els hi diria? Home, els hi diria, si algú em diu, Jean-Marc, pots assegurar-li zero? No, evidentment que no. Però hi ha una cosa molt important, que hem d'aprendre a conviure amb lo bitxo, dieu-li com vulgueu, la Covid, no? Durant tot aquest curs fins que no hi hagi el vaccí, la vacuna, però en tot cas, d'alguna manera, podem assegurar que amb els estris que estem donant i sobretot l'esforç ingent que estan fent els equips directius i els claustres per preparar l'escola. Les escoles estan molt segures, jo us dic jo, que la platja, que un parc o que, a lo millor, les activitats que podrem fer després al vespre anant de compres. Els hi demanaria confiança, confiança mútua, el neguit hi és i s'ha de saber diferenciar aquell alumnat vulnerable, que realment és vulnerable per una patologia, això ho hem d'estudiar, i si hem de fer, doncs, facilitar que hi hagi atenció domiciliària es farà, però l'altre hem de confiar comunitàriament en que el millor és retornar a les escoles. Penseu que el no tornar a les escoles pot ser molt més perjudicial pels infants i per la canalla que la part tant psicoemotiva com la part pedagògica. Senyor Segarra, en aquesta línia, el president de la Generalitat, Quim Torra, va assegurar justament ahir que el govern vigilarà amb lupa l'absentisme. Què es pot fer contra uns pares que no volen portar el seu fill a l'escola perquè no consideren segurs els centres? A veure, el que és important és, el primer que hem de buscar és una confiança, perquè jo crec que no estem en un moment ara, perquè aquest neguit el puc entendre perfectament per part del professorat, per part de les famílies, però hi ha una normativa que ens obliga d'alguna manera que hagin d'estar escolaritzats, però jo voldria que és el mateix. Vam fer una reunió de dues hores ahir amb els equips directius del CAP de Tarragona, érem uns 730 persones, virtual, evidentment, i vam dir això, no? Abans d'aplicar el protocol d'absentisme hem de donar confiança, escoltar aquells pares, a veure si realment els seus fills o filles tenen una vulnerabilitat especial o és el neguit de no fer. Doncs haurem d'intentar convèncer tothom que el mal menor és anar a l'escola que no pas quedar-se a casa. Considera, doncs, que Reus, amb el precedent dels darrers dies, pot tenir un risc afegit a que això passi? Bueno, però això ens pot passar a qualsevol lloc, és a dir, en funció de la pandèmia, però la importància és que la gent ha d'entendre que el que es vol fer, sobretot enguany, és preservar que els centres romanguin oberts al màxim possible. Quan dic al màxim, vol dir pràcticament que no tanquin. En
fins i tot si hi hagués un barri de Reus que s'hagués de confinar i en quarantena i tal, la intenció és que el centre romangui obert per dos motius. Una, perquè els menjadors escolars puguin funcionar, per tant, aquells que estan hipotèticament confinats o en quarantena, si no estan confinats, doncs poden venir a buscar el menjar, i si no, haurem de buscar la manera de fer arribar aquest menjar a les famílies. I l'altra també per la conciliació, és a dir, aquells fills de progenitors que són indispensables pel funcionament del país han de poder, i que no puguin treballar, ha de romandre obert. Per tant, abans de tancar un centre, és possible que un centre estigui obert, potser per 10, 15, 20 persones, però estarà obert. No volem tancar centres. Per això que deia, per aquest confinament, d'altra banda, també reclama l'Estat una compensació econòmica per a aquelles famílies que s'hagin de quedar a casa per cuidar els seus fills. Aquests diners, creuen que és viable? Creuen que arribaran diners de Madrid, de veritat? Bueno, quan parlem de vindre diners de Madrid sempre costa molt de creure'ns-ho, però en tot cas, si em permet aquesta broma, però posant-nos seriosos, és importantíssim que per poder preservar aquesta transmissió de contagis, en el cas que hi hagi algú en quarantena, és obvi, ho estan fent els països més desenvolupats, Suïssa, Àustria, Alemanya i d'altres, que almenys un dels dos progenitors hauria de poder-se quedar a casa, evidentment, sense perjudici de la seva feina ni del seu sou. Per tant, això ho estem buscant. Sé que s'està fent als nivells polítics de buscar aquesta compensació des de Madrid, i si no, ens l'haurem d'inventar nosaltres. Però la intenció és aquesta. No podem deixar canalla que estigui en un possible cas de Covid i que l'haguéssim de deixar justament els avis com s'ha fet, perquè són, a més, un col·lectiu molt vulnerable. Per tant, hem de trobar primer una mesura estatal, que és una competència estatal, i si no, haurem de fer mans i mànigues perquè ho poguéssim fer des d'aquí de Catalunya, com sempre. Jean-Marc Segarra, director dels Serveis Territorials d'Educació a Tarragona, moltes gràcies per atendre l'antena de Canal Reus. Gràcies. A vosaltres, i molta salut, i que tinguem tots molta salut per començar el curs de la millor manera possible. Adéu. Aquest matí, de manera telemàtica, ha tingut lloc una reunió entre els alcaldes dels 31 municipis del conjunt de l'Estat espanyol que volen decidir on s'inverteixen els romanents de tresoreria. L'Estat vol que aquests diners, estalviats d'exercicis anteriors, es centralitzin a les arques del govern espanyol, però els alcaldes no hi estan d'acord. L'alcalde de Reus, Carles Pellicer, ha participat en aquesta reunió telemàtica i ha reivindicat el paper dels municipis en la gestió de la pandèmia i la lluita contra el coronavirus. A més, asseguren que també han fet esforços econòmics en l'àmbit social i empresarial. Exigeixen al govern espanyol una alternativa i als grups polítics del Congrés que els facin costat. Demanen que respecti l'autonomia municipal. La solució a la crisi econòmica de la Covid-19 passa per una aposta clara per les empreses de proximitat. Aquesta és una de les conclusions que s'extreuen de l'informe de conjuntura econòmica referent al segon trimestre del 2020, una fotografia econòmica del territori en què també es constata que la demarcació de Tarragona és la que registra les pitjors dades d'atur del conjunt de Catalunya. Preocupats. Així s'han mostrat el conjunt de presidents de les cambres de comerç del territori en la presentació de l'informe de conjuntura econòmica del segon trimestre del 2020 i que ha estat elaborat per la Universitat Rovira i Virgili. Un sentiment que perfectament ha estat compartit per la majoria d'empresaris de la demarcació de Tarragona, i és que el panorama econòmic que ha deixat la Covid-19 és desolador. En aquest sentit, una de les xifres més destacades d'aquest segon informe de l'any són les dades d'ocupació, en què la demarcació de Tarragona ha registrat la pitjor taxa d'atur del territori català. A l'hora de buscar solucions, però, la majoria d'empresaris ho tenen clar: el futur passa per una aposta clara pel comerç de proximitat. En qualsevol cas, però, i davant una crisi excepcional, des de les diferents cambres de comerç del territori continuen mantenint-se optimistes i animen empresaris i treballadors a unir esforços per tirar endavant. Obrim plana de successos. La Policia Nacional ha desarticulat una organització criminal dedicada al tràfic internacional de marihuana. L'epicentre de l'organització era Tarragona, des d'on actuava per tot Espanya. Transportava a Polònia més de mitja tona de droga a la setmana, oculta en furgonetes. Hi ha 18 detinguts i s'han intervingut 127.000 euros en efectiu, 6 immobles i també 7 vehicles. Els agents han localitzat milers de plantes en diferents fases de creixement, en 5 plantacions controlades pels arrestats. En total, movien
1.500 quilos de droga cada setmana. Moment ara de fer una pausa per a la publicitat. A la tornada, la fira del disc més atípica a Cambrils, on la música n'ha estat la coprotagonista juntament amb les mascaretes. Fins ara. Joan Carles Adell, nedador reusenc i campió d'Espanya i Catalunya en aigües obertes, realitza avui la seva travessa solidària des del Far del Fangar, al Delta de l'Ebre, fins al port de Cambrils. Un repte que Adell havia de dur a terme aquest dissabte vinent, dia 5 de setembre, però que ha avançat per la mala previsió meteorològica del cap de setmana. La campanya, anomenada Cambrils pels Valents, és una iniciativa impulsada per la policia local de Cambrils, on ell treballa, a favor de l'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona en la lluita contra el càncer infantil. En total, Adell nedarà en solitari 42 quilòmetres durant 12 hores ininterrompudes. Obrim plana cultural. Com cada any per aquestes dates, els amants del col·leccionisme musical han pogut remenar entre CDs i vinils de tots els estils a la Fira del Disc de Cambrils. Tot i que en aquesta ocasió hi han trobat menys parades visitants i paradistes, estan contents de que s'hagi mantingut aquesta cita. Rock, reggae, pop, punk... Els amants de la música han pogut trobar un any més vinils i CDs per tots els gustos a la Fira del Disc de Cambrils, que tradicionalment dona inici a la Festa Major de la Mare de Déu del Camí. En un moment en què el vintage està de moda, molts busquen àlbums o singles que tenen en altres formats i que volen aconseguir en vinil, ja sigui per fer-los sonar en un tocadisc o per enregistrar-los amb la qualitat que ofereix aquest suport. Tot i que habitualment la fira s'allarga durant 4 dies, en aquesta ocasió s'ha vist reduïda a 2 a causa de la Covid, fet que també ha provocat que hi hagin participat un menor nombre de parades. Normalment eren 4 dies, però enguany, amb la història de la Covid, doncs lo deixem en 2 i amb molta precaució, clar, evidentment. Són per lo menos 3 parades menys. Tenim que intentar també els espais, la seguretat, m'entens? Molta gent també, amb el tema aquest del Covid, té molta por també d'anar a puestos i bueno, vull dir, som, doncs mira, érem 7 l'any passat, aquest any som 5, però bueno, carregats de discos, de CDs, de vinils, de tot una miqueta. Entre els compradors hi havia molt de públic assidu a aquest tipus de fires i alguns que venien expressament a la cita de Cambrils. Altres, que s'han topat amb l'esdeveniment de casualitat, destaquen que han fet bones troballes i que els sembla molt encertat mantenir la fira per tal de donar suport al sector. Molta gent ja s'ha assabentat que es fa aquesta fira i té moltes ganes perquè, clar, no poden anar a comprar discos a ningú puesto, no es fan fires a Barcelona, aquelles grans, les internacionals que es feien, hi ha molts problemes i la gent li agrada estar, diguéssim, sentir música, tocar els discos. No sabia si es faria al final i vaig veure en el seu Instagram o en el seu Twitter que es feia i, bueno, com que vinc cada any i passo el dia aquí a Cambrils, doncs em va semblar bé i he tornat a venir. Básicamente me gusta la música jamaicana y he estado mirando en todos los discos de reggae que había y he seleccionado estos, que ahora creo que me tiene que poner precio él, porque vienen sin precio y ahora me tiene que decir a ver cuánto es y cuánto me llevo. Siempre encuentro algo que no tengo o incluso algo que no sabía que existía, ¿no? Aquest és el primer acte d'una festa major de Cambrils que mantindrà la seva essència festiva, però adaptant-se a les limitacions de seguretat actuals. Amb la Fira del Disc de Cambrils nosaltres ho deixem aquí i tornem demà a partir de les 2 del migdia amb més notícies. Fins llavors poden seguir l'actualitat de la jornada a través de canalreustv.cat i les nostres xarxes socials. Gràcies per la confiança, que acabin de passar un molt bon dia. Repsol t'ofereix el temps. Petit canvi de temps avui dimarts de cara al vespre i la nit, on podrien caure algun ruixat sobre el terra reusenc. Demà, en canvi, el sol tornarà a brillar al territori amb un cel blau i sense núvols. Les temperatures es mantindran força suaus a les hores centrals del dia amb mínimes per sota dels 20 graus. En quant al vent, es mantindrà feble de component sud-oest, amb cops entre 10 i 20 km per hora.